Y solo estamos él y yo perdidos para siempre. Estem parlant aquí a l'estudi de ràdio dels serveis audiovisuals de la Universitat de Vic amb Antoni Font, actor, director i il·luminador. I escoltam aquesta cançó, aquest tema On My Own dels Miserables, que han traduït Per a mi en aquesta versió. Clar, sí, és a dir... Un tema difícil. És un tema difícil, eh? I també de les coses que faig, per exemple, jo vaig traduir i adaptar al català la versió de If Anything Happened on the Way to the Forum, no? del entre cometes, Golfos de Roma, de Stephen Sondheim. Sí, evidentment, sempre que fas una traducció hi ha una part de traïció, no? I a més, en teatre musical o quan ha de quadrar una mètrica hi ha una part de traïció doble perquè ho has de dir amb aquelles síl·labes, amb aquells accents, no ho pots canviar. Per tant, sí que és molt important conèixer l'obra, jo crec, a l'hora de traduir, conèixer el personatge, el context, conèixer la musicalitat que tindrà allò cantat, perquè no és el mateix veure-ho escrit, que a vegades ho sents cantat i dius això no casa per enlloc. Jo sí que crec que en aquest aspecte, encara en aquest país, hem i podem ser molt més curosos en les traduccions / adaptacions al català, que n'hi ha poques, malauradament, o al castellà. Perquè sí que també, això ho explico als alumnes a les classes, quan et trobes com a actor amb una traducció que diguem-ne, justeja, que no està molt acurada, com a actor tens molta més feina, o altrament dit, estàs més venut, perquè costa molt més convèncer un espectador de que el que estàs dient amb aquella lletra és cert, no? Jo crec que en aquest aspecte sí que hem millorat moltíssim, i sobretot perquè tenim ja un ventall de traduccions al català i al castellà que fa 10 anys era pràcticament desert. Hi havia números petits, cançons que s'havien fet en espectacles que eren mix de diferents musicals, però que n'hi havia molt poques. Jo crec que sí que hem de trencar una llança i sobretot no tant ja en el traduir-les en català o en castellà, la meva opinió és que a Catalunya ho hauríem de fer en català, però també entenc o puc comprendre, no, de que algú no ho vulgui fer, però sobretot el rigor a l'hora de fer les traduccions. No diguis coses que no són, el màxim que sigui possible. No afegim notes per intentar quadrar la lletra, és l'art del traductor. Els accents creuats, que és quan per si algú no sap què són, és quan no coincideix l'accent musical amb l'accent de la paraula. De tal manera que hola vol dir alguna cosa, però hola no vol dir absolutament res, i això en cançons acostuma a passar molt. Llavors jo crec que en aquest aspecte sí que hem de ser més curosos. Crec també, o sospito, que quan algú no és curós amb això, segurament és perquè algú des de producció segurament l'apreta de temps, no? I això, perquè això és una cosa de temps d'estar-te unes hores, unes setmanes, uns dies, uns mesos, quan sigui, pensant en aquella lletra. A vegades, evidentment, quan tens un llibret de 300 pàgines de partitures, és més complicat. Però si juguem que som professionals del gènere, hem de ser professionals. Ara parlaves dels espectadors, de la manera de convèncer-los mitjançant la traducció. La traducció és una altra manera de que l'actor el pugui convèncer. Els espectadors catalans estan convençuts per anar a veure musicals? Home, jo crec que sí, perquè hi van. Els números canten, no? Vull dir que quan mires les obres de Més Cartell també té una lògica, són les obres que estan fetes de gran format, que segurament tenen una difusió més gran, per tant, té una lògica que hi vagin. Jo crec que de públic n'hi ha, evidentment. És una època complicada, perquè segurament en altres èpoques els dies entre setmana tots els teatres de Barcelona estarien plens. Avui en dia encara això costa una mica i els caps de setmana estan bé. Jo crec que hi van igualment, tant si és en castellà com en català, i segurament jo crec que hi hauria una part de gent que estaria més contenta si anessin en català. Ara, anar-hi també implica que 20 o 40 euros no te'ls treu ningú. Però trenquem tabús, no? Perquè realment són tan cars els musicals o més aviat són barats si tenim en compte els drets, tots els drets, diguem-ne, d'importar l'obra, l'equip humà, el desgast tècnic de la sala, els llums... Clar, jo sempre dic que fer teatre, en general, o anar a teatre, no és car, val diners, que és diferent. És a dir,
evidentment que quan et toca rascar-te la butxaca i pagar 20, 10, 80, és igual el que valguin les entrades, evidentment que tots ens queixarem. Perquè, a més, possiblement no hi vas sol, possiblement hi vas acompanyat, per tant, és el preu de l'entrada per duplicat. Segurament, si no vius a Barcelona, tindràs un cotxe, per tant, aquest cotxe consumirà una gasolina. A Barcelona aparcar és una mica complicat, per tant, l'acostumaràs a deixar un pàrquing, per tant, igual després te'n sopes, encara que sigui amb una cadena de menjar ràpid, però que soparàs, per tant, quasi has de demanar una hipoteca per anar a teatre, no? Jo entenc que això costi, però clar, jo crec que també és una feina que hem de fer nosaltres, de dir, això costa uns diners, però el producte que veureu és immillorable. Això és una garantia. Segona, són professionals, per tant, hi ha la part artística visible, és a dir, els actors que estan a l'escenari, però també hi ha tota una part artística invisible, que són els tècnics, els microfonistes, il·luminadors, etc, i tota la part de producció. Per tant, si tu llegeixes tot un programa demà, potser veus que allà hi ha 100 persones en nòmina. Per tant, que segurament si divideixes el que val aquesta entrada per 100 persones, més l'autor, més això, segurament la cosa ja no estarà la balança no estarà tan decantada. Jo crec que també és feina nostra de fer entendre això, que moltes vegades també estem acostumats a dir és que hi vaig amb una invitació o això hauria d'estar subvencionat. Sí, però entenem que per molt que hi anem amb una invitació, per molt que estigui subvencionat i a nosaltres ens costi poc, és una feina. Per tant, aquesta feina s'ha de pagar. Per tant, és lògic que aquests professionals han de viure i, a més, ho han de fer bé, perquè són professionals, no? Per tant, sí que costa diners, però... i que a l'hora de rascar-se la butxaca tothom ens queixem, però que jo crec que hem d'entendre d'aquesta manera. A deer, a female deer, a drop of golden sun, a name I call myself. Durant l'entrevista, Toni, hem citat diversos musicals. Per acabar, et proposem un joc. Era per veure si t'atreviries a descriure cadascun d'aquests musicals amb 3 paraules. Només 3. No sé si els has vist tots, suposo que has vist algun vídeo o... Sí, si més no, per exemple, jo encara no he anat a veure la posada en escena de Barcelona dels Miserables, però l'he vist repetits cops a Londres, la posada original, que era una mica diferent, sense projeccions, etc, però sí. Doncs va, som-hi. Si jo dic Chicago... 3 paraules, 3 paraules, deixa'm pensar. Chicago. Si és un nom i cognom, compta com una paraula? Bob Fosse? Bona música? Ho podem fer com unitat de sentit, sí? Bob Fosse, bona música i història viva de Broadway. Continuem amb Los Miserables. Gran format, gran públic i grans hits. I Pegados? Petit format, risc, públic més habituat a anar a teatre. És el torn ara de Cop de Rock, de Coll de Gom. Gran format, català, jukebox. També hi ha Geronimo Stilton. Infantil, amb mitjans, dignitat i professionalitat, i català. I acabem amb Forever Young. Mitjà format, gran públic, divertit. Te n'ha sortit molt bé, Bueno. No podem deixar que marxis, però, sense que et puguis promocionar una mica, perquè és el mínim, ja que has accedit a venir. Què tens entre mans ara mateix, Toni? Entre mans ara mateix tenim alguna cosa que no es pot dir, això sempre passa, no? I sempre es queda molt bé dir-ho, això. Nosaltres preguntem, però igualment... Però no ho direm. Sí que estem embarcats amb un projecte que aquí a Osona no s'ha fet i a Vic, que es fa concretament a Vic, que és un projecte de l'Atlàntida i Educació que es diu Fem un musical, que s'ha fet una crida en totes les escoles de Vic des de 13 a 18 anys, tercer, quart d'ESO, primer, segon de batxillerat, i es farà una producció musical
amb una selecció. De fet, els càstings són Els càstings són el dia 2, comencen el dia 2, vull dir que i tenim uns 130 inscrits ja de moment. Molt bé. Aquesta és una cosa immediata. Llavors, les classes que jo dono a l'Institut del Teatre o a l'Escola Off-Broadway a Manlleu, a l'Institut del Teatre començarem al gener un curs de teatre musical que ja ens balla pel cap quin muntatge treballarem i de moment això, que us asseguro que és molta feina. I hi ha una cosa molt important, que al febrer, març, encara no està excessivament lligat, s'estrena una fita molt important, personalment, i crec que també per Osona, perquè és la primera. La Nota Teatre, que és una companyia professional de teatre musical vinculada amb la seva seu a Osona, que s'ha fet en Marc Casanova i Antoni Font, que sóc jo, i que estrenarem un espectacle al Teatre L'Atlàntida de teatre musical en català titulat Records a Broadway, que s'ha d'acabar de tancar la data a finals de febrer, principis de març, tot en directe en català, amb 4 actors que canten, més o menys ballen, i toquen els instruments en directe i ho il·luminen ells. És a dir, que ho fan tots aquests 4 individus que estaran a l'escenari. Aquest nou perfil d'actor que ha sortit en algun moment de l'entrevista. Sí. Us posarem l'ull a sobre, doncs. Mil Perfecte. gràcies per acompanyar-nos, Toni. A vosaltres. Durant aquesta estona ens hem fet una idea del panorama teatral pel que fa a musicals, un gènere que en els últims anys sembla que hagi experimentat un boom, però que, en paraules de Toni Font, està en una normalitat una mica... bé, no sé com ho has dit ben bé, una normalitat... En procés de normalització, no? Paraules Podria ser això. Està en un procés de normalització. Moltes gràcies per acompanyar-nos.